pecat no tan original. L'Adam va irrompre en aquell soterrani rònec, com si vingués de barallar-se a cops de puny amb un calamar gegant, xop de cap a peus i amb els cabells tot esvalotats. Fora, un huracà de categoria 4 escombrava el que quedava de Barcelona. Dins, una fumera densíssima emboirava tant l'ànima com els pulmons. El noi va esmunyir-se ràpid cap als lavabos, delerós de fotre's l'últim gram de pols màgica que li restava. Just quan anava a empènyer la porta, però, va topar de morros amb una xicota que en sortia esperitada. Duia el pèl carbassa desordenat en onades rebels que li ocultaven la tristor dels ulls, rere traces de rímel escorregut, però tot i així va reconèixer-la. Eva? Adam? Van seure plegats en el racó més ombrívol del tuguri. Ella va demanar vodka, així a seques. Ell, un combinat de whisky a continuació de l'altre. Llavors ella va confessar que es guanyava la vida despullant-se davant d'una webcam. Ell, que no se la guanyava, ni poc ni molt. Després van callar, i durant força estona van romandre silents, simplement mirant-se com si presenciessin un miracle. D'això, espero que hagis pogut perdonar-me, va dir Eva, en acabat, alçant la veu per sobre la matraca de la música. Per què? Ja saps, si no hagués estat per mi, ens haurien expulsat de l'Eden. L'Adam va arronsar-se d'espatlles. Tant se val. Ni tan sols ara, que el món s'acaba? Hem viscut prou. No ens hem de penedir de res, Eva, va aquietar-la, fitant-la amb dolçor. Si de cas, només del fet que hagin hagut de passar tots aquests mil·lennis abans de retrobar-nos. Damunt la taula, les mans van acaronar-se. I si poguéssim tornar al paradís? Esperant, hi havia un bitllet enrotllat i 2 ratlles. Ho dubto. Som el que som. Aquella nit, l'Adam i l'Eva van compartir llit en una càpsula d'un hotel nínxol del Raval. No seria fins uns mesos més tard, quan les aigües s'ho haguessin empassat tot per sota de la diagonal, que descobririen que ella havia quedat prenyada. Una criatura enmig de la desfeta, esperant-se en el fangar.